Evangeli segons Lluc, capítol 22, versets del 14 al 23. Asseure's a la taula. Quan arribà el moment, Jesús es posà a taula amb els apòstols i els deia: «Amb quin deler anhelava de compartir amb vosaltres aquest sopar pasqual abans de la meva passió, perquè us asseguro que ja no el tornaré a menjar fins que no adquireixi la seva plenitud en el regne de Déu». I prenent una copa, després de donar gràcies, va dir: «Preneu-la i distribuïu-la entre vosaltres, perquè us asseguro que des d'ara no beuré més del suc del cep fins que Déu no haurà establert el seu regnat». Prenent el pa, donà gràcies, el partí i els donava tot dient: «Això és el meu cos, que es lliura per vosaltres. Fent això fareu present el que he fet per vosaltres». I havent sopat, feu semblantment amb la copa, dient: «Aquesta copa és la nova aliança segellada amb la meva sang, que és vessada per vosaltres. I tanmateix, la mà del qui em traeix és amb mi a la taula». I ho diria, perquè és cert, el Fill de l'Home se'n va a la mort segons està decidit, però desgraciat de l'home que el traeix. I es posaren a demanar-se quin d'ells podia ser capaç de fer una cosa com aquella.